Es tracta d'un recurs local, sostenible i de proximitat que ens permet certa independència de les necessitats climàtiques, per tant, de la pluja. L'aigua regenerada que produïm a l'era del Baix Llobregat s'utilitza per diferents usos. S'utilitza pel reg de parcs i jardins i per usos urbans, com el baldeig de carrers o la neteja de clavegueram, també per reg agrícola, per la recàrrega indirecta de l'aqüífer, per la barrera contra la intrusió salina, que genera una sobrepressió hidràulica que preserva l'entrada d'aigua de mar a l'aqüífer i, per tant, millora la qualitat de l'aigua continguda en l'aqüífer, i també com a aigua prepotable. Per nosaltres l'aigua regenerada realment és importantíssima a la part baixa tant de Gavà i Viladecans, perquè sense aquesta aigua, aquí on estem veient aquests camps, estarien a veure si plovia o no plovia. I afortunadament nosaltres l'hem pogut salvar perquè hem tingut aquesta aigua contínua de la depuradora que ens ha fet aquesta aigua regenerada, poder regar les plantes que tenim, poder-les portar a terme i poder-les collir. El més important no és plantar, l'important és poder collir. I amb això tenim assegurat el 80% de les plantacions que s'han fet aquí al Delta del Llobregat. L'aigua regenerada prepotable és una qualitat d'aigua que produïm aquí a l'era del Baix Llobregat, que la impulsem riu amunt fins a 8 quilòmetres per sobre de la captació de Sant Joan d'Espí, de la potabilitzadora de Sant Joan d'Espí, i aquesta aigua barrejada amb l'aigua superficial del medi és captada a l'ETAP com a recurs d'aigua per produir aigua potable. Vam començar a utilitzar aigua regenerada a l'inici de l'entrada per primer cop en situació d'excepcionalitat, a principis de l'any 2023, per tots els usos no potables dels que pot ser utilitzada l'aigua regenerada, que bàsicament són la neteja de la via pública, la neteja del clavegueram i el reg d'emergència, de supervivència dels arbres i de les plantes del verd urbà. Estem gastant 70.000 litres al dia d'aigua regenerada, això vol dir que són 70.000 litres d'aigua potable que no estem consumint, que per tant estem allargant les reserves d'aigua potable que hi ha disponibles en el sistema Ter Llobregat, i a partir d'aquí ens ha permès mantenir en una situació de sequera d'excepcionalitat, tant fins i tot en situació d'emergència, un 100% de servei en neteja viària. En els darrers anys, la producció d'aigua regenerada ha incrementat de manera significativa. Així, per exemple, l'any 2021 vam produir 37,9 hectòmetres cúbics l'any i, en canvi, l'any 2023 vam arribar a 57,9 hectòmetres cúbics. Aquest increment és degut a les exigències de la pròpia sequera i també a la robustesa de les instal·lacions que operem a Aigües de Barcelona. L'aigua regenerada és un recurs que hem d'utilitzar, hem de potenciar. Nosaltres ara l'estem utilitzant per clavegueram i per neteja de via pública, però la idea nostra és també aprofitar-la per regs, per intentar tots els usos aquells no potables de l'aigua, poder-los fer amb aigua regenerada. L'aigua reutilitzada prepotable ha arribat a representar el 25% de l'aportació de recurs per potabilitzar i servir aigua de xarxa a l'àrea metropolitana de Barcelona. Aigües de Barcelona està al nostre costat perquè és importantíssim, jo crec, per la pagesia, tenir un element bàsic que és l'aigua.